que teniu diners de la loteria de Nadal. Però la denúncia ja l'han contestat. A ese ciudadano ejemplar que va dir Rajoy està condenat i està imputat per 15 o 16 delictes de corrupció, però és un ciudadano ejemplar, segons Mariano Rajoy. I després porteu al Xavi Castillo i què es va clavar en mi? Bueno, és que la vostra és de categoria, Això no dia. Bueno, fora bromes. Dir-vos que anem de puta mare. Que això que hem fet de vertebrar, d'unir, de sumar, de coaligar-nos en una coalició de tota aquella gent que volem un futur millor, està funcionant molt bé. I per tant, felicitar-vos així a Ontinyent, perquè també heu sabut vertebrar, i segons les enquestes del PP anem a ser decisius i anem a ser claus. Serem així decisius i en el conjunt del país, perquè de la mateixa manera que a Ontinyent hem sumat i hem vertebrat aquesta gran coalició, n'hi ha moltíssima gent compromesa a tot el País Valencià. Gent farta dels polítics professionals. I per tant estem unint en aquesta gran coalició que és compromès. L'altre dia anava al Mercat Central. Jo de vegades tinc que anar a comprar. I anem als mercats de proximitat, no a la gran superfície, encara que ho he fet així. Bueno, això és una gran superfície de comerç de ciutat, no? Vaig anar al mercat i em trobo un home i em diu, ¿usted es Enric Morera? Y yo que tenía presa, tenía que hacer el día a día, una trepesada de estos. Y digo, no, es que yo les voy a votar. Digo, entonces ya me espere y la tengo. Y ahora ya me espere. Digo, sí, dígame. Y no, es que les voy a votar porque ustedes son muy trabajadores. Digo, sí, hem presentat una llei per a lo de les hipoteques, que això és una vergonya que no estigui arreglat, que estàs hipotecat i no pots pagar les hipoteques, i no sols dones el pis o el furten el pis, sinó que el banc encara te reclama els deutes. Això hem presentat una llei en les Corts Valencianes, però ni PP ni PSOE han volgut arreglar el problema dels ciutadans. Això sí, li han posat milers de milions d'euros a la butxaca dels grans bancs. Però arreglar els problemes de la gent no. Total, però em va dir l'home, no, yo les voy a votar porque ustedes tienen un trabajo y ustedes trabajan fuera de la política. Y em va dir l'home, porque Camps, Alarte y Zapatero, desde que tenían el traje de comunión, que están chupando del bote, en càrrec públic. I és de veres, no han treballat mai. No han treballat mai. Són polítics professionals i per això la desconfiança de tanta gent respecte als governants que estan no per a solucionar els problemes de la gent, sinó per a perpetuar-se en el càrrec. Així crec que no entien, teniu una bona peça de tot això que estic dient, o no? Teniu una bona peça. Perquè la política és per a servir. I quan tu veus que Camps no han treballat mai en un hospital, en un col·legi, en una fàbrica, o en una empresa, en un comerç, que són professions molt dignes, no han treballat mai i se dediquen tot el dia a perpetuar-se en el poder, perquè volen continuar xuplant de la mamella i no resolguem els problemes de la gent. Per això nosaltres també configurem una coalició de gent que volem canviar la política, i la volem canviar de baix cap a dalt, recuperant